El cineasta figuerenc Lluís Galter, director de Cara Cremada, apadrinarà la nova associació per a la creació i promoció del cinema documental i de ficció amateur. Es diu Imago i es presentarà en societat el dissabte 5 de novembre amb una xerrada de Galter a Can Met a les 8 del vespre. Els 3 realitzadors amateurs impulsors d'Imago han explicat les finalitats de l'associació, com ara promocionar treballs com els que ells fan, establir vincles, viabilitzar una estructura de béns audiovisuals o contribuir a la reflexió. Volem reflectir i reflexionar sobre la realitat socioambiental, política, etc., a nivell comarcal i fins a nivell internacional. Què volem dir amb això? Doncs fer una mica de pedagogia a través del cinema amateur, ja sigui mostrant la realitat política, ambiental, sociològica, social, solidària, etc., d'arreu del món. Una mica de la comarca, però també d'arreu del món. I això, una mica explicar-la fent pedagogia a través del cinema. Imago té previst organitzar un festival de cinema internacional amateur, una mostra de cinema documental i també crear la taula del cineasta amateur, entre d'altres. Per altra banda, volem crear la taula del cineasta amateur que periòdicament s'aniria reunint i seria un lloc on crear vincles entre persones que realitzem cinema amateur per intercanviar experiències, coneixements, etc. I també per debatre i aprofundir sobre la pràctica i com promocionar les creacions audiovisuals de caire amateur. Els impulsors d'aquesta associació reparteixen les àrees de cinema de ficció, documental de natura i documental social. Questa piccolissima serenata come innamorato, come innamorato.